és una situació en la que de manera simultània es dona un estat de cansament tant a nivell físic com a nivell mental i a nivell emocional. Per tant, què és el que necessitem? Doncs carregar piles. I com carreguem piles? Doncs no quedant-nos quiets. Si estàs a l'entrada de fer vacances, recorda que, a part de fer tot allò que normalment ja fas, és important que tinguis en compte fer activitats que et connectin amb els 5 sentits. Això vol dir tenir espais de contacte amb la natura, espais on podem fer una activitat esportiva moderada. També hem de buscar algun moment per nosaltres mateixos. Perquè sigui regenerador, no és suficient parar. Cal fer. Fer aquestes activitats d'una manera dinàmica i continuada. Així doncs, no et quedis quiet. Agafa't 3 minuts. Dedica-te'ls a tu mateix. Busca una activitat agradable que potser has tingut que deixar de fer o que sempre has volgut fer. Potser l'hauràs d'adequar a la situació actual. Un cop ja la tinguis clara, fes-ho.